Ahir Ada Colau va rebre els familiars de Sánchez, de Cuixart, de Junqueras i Forn, i en canvi el PSC no hi va ser. Com és que el PSC no hi va ser? Bueno, miri, jo no m'agrada dir el que faig, i perquè pot semblar que ho dic per lluir, però jo he estat amb familiars de presos. El que passa és que no he cridat a la premsa. I ja està, i no diré més. D'aquests presos? Oh, i tant. Estem parlant de parelles, dels presos? Sí. De parelles. Parelles i fills. No, perquè molta gent pot pensar, perquè s'amaguen de fer la fotografia amb la familiars dels presos. Pel respecte que els hi tenim. Pel respecte que els hi tenim. Escolti'm, jo m'he vist amb familiars, m'he vist amb advocats. No, truco en nom de l'Associació Catalana dels Drets Civils, estic a la Junta de l'Associació, hem estat escoltant atentament tota la tertúlia, i volíem aprofitar l'avinentesa per aclarir que el senyor Miquel Iceta no s'ha posat en contacte ell directament amb cap familiar, ni amb cap advocat, ni fins i tot amb els consellers que van sortir de la presó, però sí que volíem aprofitar per demanar-li una reunió públicament per veure si podíem veure'ns, perquè des de l'associació estem intentant constantment establir ponts amb tots els partits polítics. Nosaltres segur que no s'ha posat en contacte amb cap dels 10 que han estat a la presó o estan a la presó. En els exiliats no ho he confirmat perquè ell no ho ha dit amb els presos. Amb els familiars dels presos no. És veritat que sí que hi ha hagut un familiar de l'associació que es va posar ell en contacte amb el Miquel Iceta per començar a fer aproximacions ara fa uns dies. Llavors, bueno, evidentment van parlar un moment, però va ser des del familiar de l'associació que el va trucar. El que sí que puc aclarir és que no s'ha posat en contacte amb nosaltres, que no és un retret, però sí que és una oportunitat ara per poder-nos veure.